Doncs, per últim ja pleguem a precs i preguntes. Messi, sona? Val, jo escassament dos, perquè la meva gola no m'ho permet massa més. En primer lloc, demanar un poc de... una pregunta més genèrica, respecte a informació de cara a les obres de carrer Mallorca, val, durada, jo sé que havien tenien que haver començat fa un temps, es van allargar, no sé. Informació general respecte a les obres de carrer Mallorca, que estan preguntant-nos moltíssim, més una zona molt complicada per aparcar, etcètera, etcètera, doncs la gent té premura d'informació i premura que acaben les obres de forma urgent. A veure, regidor, l'obra depèn de la regidoria d'aigua, però també urbanisme que porta Tere, o sigui que entre els dos jo crec que podran explicar-nos. A veure, respecte a... perquè s'ha tardat tant, és una obra que es va contratar a finals de l'any passat, però sí que és de veres que, com sabeu, les obres del carrer Alacant s'han allargat més del que pensàvem i, clar, si mentre estaven les obres del carrer Alacant, moure carrer Mallorca ja haguera sigut ja... el caos. Ja haguera sigut el caos total. Vale? Entonces, hem esperat que el carrer Alacant estiguera obert per a començar el carrer Mallorca. La duració és hasta Setmana Santa, o sigui, hasta mitjans de març, i aniran per trams, crec que estaran en tres trams. La primera que han fet, que és la acera que pega baix a la biblioteca. Després anirà un segon tram, que és la acera d'enfront, on està la cabina de gelos i de la canyeta. Que ja estan ahí. Que ja està, que ahí ja estan. I un tercer tram, que serà la muntada del carrer València. El que no sé dir és... el primer tram. El que m'ho recordo ara, per quina acera dels dos. Per la del... jo crec que per la del... la d'on estan les cases. Per on estan les cases, no? On estan les cases. I jo crec que van avançats respecte... les cases... bueno, la porteria. La porteria. Sí, la porteria. La porteria. La porteria. Sí, la porteria. On està la porteria? Que l'altra són les càbiles. Ja. Per vermells. Per vermells, exactament. És que no sé el número de la casa. Jo l'últim dia que vaig parlar amb Felipe, que va ser a principi d'esta setmana, o a finals de l'altra, per recordar-li que després demà n'hi ha mig any i que almenys la cabina de la canyeta que estiguera habilitat. Vale? Em va dir que anava prou adelantar l'obra i que avui o demà veuríem exactament per on arribava per prendre les decisions. T'ho dic perquè igual no s'acaba el 18 de març com està previst, sinó que igual s'acaba abans. Però ja sabeu que les obres prou per dir adelantar i més dixes que no es veu el que n'hi ha perquè claves una sanja, tisca algo que no està esperat i se'n vaig a tot a fer... L'obra eren 6 setmanes. Sí, 6 setmanes. 6 setmanes. Els 4 de febrer i els dos primers de... I a què vostre heu de col·lació respecte a les obres de carrer Alacant? Una impressió més personal, després en direu que la part tècnica segurament ha firmat el final d'obra i tot el rotllo, però pensa que no estan ben acabades. Està al carrer, em sembla, vista brut, la gent tira molt en falta que no s'hagi refaltat, perquè s'ha tallat un tros d'asfalt i no s'ha faltat sencer, no sé. El pesar del banc, el primer dia que el van posar, el van embrutar? Sí. El primer dia, eh? M'entens? No sé, segurament la resposta serà que els tècnics han donat el vistiplau, però la sensació... acabades no estan. Però la sensació que dona és que està brut, que no acaba d'estar... per ser una cera que està nova, està bruta... Ahir tenen que reomplir encara totes les juntes, no sé si t'has donat compte. Entonces falten encara coses. Quan acaben, entonces no estan acabades. El que passa és que, clar, per obrir el tràfic, perquè clar, no podien tenir més temps tancat. Penseu que és una via de les més principals que tenim al poble. No estan acabades, per això teniu a lo millor aquesta sensació. Però les juntes i tot estan per a reomplir. La sensació que dona és un poc com perquè per ser una escena nova no està com devia estar. M'entens? Però bueno, en estar acabat del tot, doncs igual això s'acaba. Respecte a l'asfaltar, sí que normalment en les obres d'Àuvia s'asfalta sols el que, a no ser que estigui al carrer molt, molt deteriorada, que s'aprofite per faltar tot, sempre s'asfalta el que s'obri. S'obri i després es tanca i s'asfalta.
Bueno, això són sempre totes les obres. A més que ahir no es va contemplar tampoc a fer l'asfalt perquè l'asfalt fa poc que s'havia fet. Si haver estat en més males condicions, pues a lo millor s'haverà contemplat i l'obra haverà sigut, clar, més costosa. Però això pràcticament farà 3 anys que es van... 3 anys que es va asfaltar. Val. I un poc la segona pregunta, o el segon àmbit de preguntes. Este sí que és, en principi, dedicat a Ricardo. Val? Que estem tenint prou queixes, sobretot pel tema de la periodicitat, a l'hora de rebuig, escoles deportives, poliesportiu, aquestes coses. Que no es, per exemple, són escoles deportives que en principi el pagament és mensual, però després s'amuntonen totes i no es passen quan toca. I clar, al final pagar 20 euros no és molta molèstia, però quan s'acumulen 3 o 60 ja... A veure, sí, tinc un problema en intervenció de... en el tema de rebuig. Bueno, sabeu tots que ha sigut un cap d'any prou difícil en intervenció, i una de les coses que van deixar de fer, que fins ara feia jo i que ara ja no estic fent jo, era el tema de rebuig. Sí que dir-vos que va entrar una becària i ara la setmana que ve entra un altre, i la idea és ja posar una persona fija perquè faci tot això, respecte a el que n'hi ha ara. Va enviar esta setmana la carta del primer trimestre a les escoles esportives, que es passarà el dia 10, el dia 10 de març. Si no passa res, a finals d'abril es passarà el segon trimestre, o sigui, de gener a març, i per juny es passarà el tercer trimestre, doncs, quan toca. I els cursos de natació, que sí que són més, perquè sabeu que són mensuals, van a passar-se cada 15 dies a partir de, jo crec que esta setmana. Pues, avui s'haurà arribat el primer càrrec, corresponent a setembre, el dia 10 de desembre, el dia 25 de gener, i l'últim rebut, que serà el de juny, es passarà en juliol. Així que fins l'any passat funcionava prou bé el tema, però un any pues, ha hagut un problema d'intervenció i ha sigut impossible. Sempre hem pregat que pues, prenguin mesures perquè no torni a córrer, perquè clar, al final, pues, un poc, el sentiment d'aquesta... Un mes vale, però és que si quinzenalment vas passar, són dos rebuig en el mes, igual el segon n'hi ha alguna devolució, que no ens agradaria. Sí, no, ja està, que no té més solució, que, però és aixina, però... De totes formes, les devolucions després tampoc vol dir que, o sigui, enviarem... Si algú torna el rebut, després enviarem el rebut a casa i tindrà 2 mesos per pagar aquest rebut quan ell crega oportú. O sigui, tampoc... Has tornat el rebut, no vas a... El llevent de natació i se'n va a suma. Això faltava. Ni molt menys. Bueno, has acabat, Mario? Sí, sí. Sí? Per part del Partit Popular? Vosaltres vos traslladem 3 pregs que mos fa la ciutadania. El tema de basura del carrer Alacant, que m'han enviat alguns correus dient que, per favor, que les contenedors, que no poden entrar les locals, que estan saturats, que és una porqueria. Jo ho vam parlar una volta. El regidor de replegada de Brossa és Mario. Ara és Mario, sí, és de veres. Em mirava Rosa, ara és Mario. Perquè ho tinguem en compte i peguem un vistacet a veure què és el que passa. Alacant, referim a... Carralacant... Terradeig. Vale. Entonces no és Carralacant, és Carrer Terradeig. A mi en el correu em posa Carralacant. Els únics contenidors que hi ha en Carralacant són els de davant de consum, en front de correus. Ah, és que hi ha voltes que estan... Bueno, perdó, bueno, no, els únics contenidors que hi ha en Carralacant és... Les altres són els de l'esquina, que ja estan a l'esquina, que són del carrer València, aunque estan esquina carrer Alacant. Correcte, però són oficialment carrer València, i l'altre és Carrer Terradeig i carrer La Salga. Però això, els únics contenidors de carrer Alacant són en front de correus. Això són els que molesten per entrar al parc. Però les que pitjor estan, jo crec que són sempre els de Terradeig. És qui més es és plenen. A veure, sí, a veure, el principal problema ahir és sobretot és el cartó comercial, anem a dir-li, i derivat també del cartó comercial, del plàstic comercial. El plàstic comercial. Jo ahir sí que ho he intentat parlar amb alguna gent i tal. El problema... Tenim un mal concepte del contenedor groc,
parlo en general, no, no vull acusar ningú ni res. Tenim un mal concepte de contenedor groc. El contenedor groc no és un contenedor de plàstic, és un contenedor d'envasos. Entonces, una de les queixes que se m'ha transmès és que alguns comerços, per desconeixement pur, perquè jo tampoc podria filar tan prim de que és plàstic i que és envas, no? Per desconeixement pur, tira el plàstic de flejar, el film, el plàstic de flejar que coneixem dels palers, el tira dins del contenedor groc. Això ocupa moltíssim quan el contenedor groc sols arreplega una volta a la setmana. I aquest plàstic al final és escombro, no es pot reciclar, i entonces és preferible que el tiren al contenedor verd, al nostre basura de tota la vida. Pues, simplement, aquest comentari m'ho ha passat en alguna ocasió, perquè aquest fleje, això, tots els dies el paler, tot reflejat i tal, fa molt volum i omple el contenedor en seguida. I aquest, per exemple, és un dels contenedors que està afectat per això. Jo, com visc en aquesta zona, sé que tant el contenedor que n'hi ha en el carrer Alacant, que és el que està a la porta del consum, com el que n'hi ha a l'esquina del carrer València, són contenedors que estan sempre saturats. Sempre. És, anem a dir, afortunadament, perquè la gent ha après més a separar per a reciclar, però, claro, això comporta que se n'isquen per dalt, estiguen damunt de la cera, les bolses es trenquen, les envasos se n'ixen i s'arma una trifulca. A més, ho compartís plenament i és un dels grans defectes que pot ser que tingui el nostre ple de condicions en l'actual empresa. Portem 10 anys, es compleix un any, i tenim, o sigui, el ple de condicions en Amèrica no té un sistema de revisió d'aquesta periodicitat de replegada del contenedor groc, etc. En 10 anys, afortunadament, la gent ha reciclat moltíssim més. Per tant, el contenedor de brossa pues, es fa el seu servei i neteja i hi ha els seus problemes i tal, però el contenedor groc té la periodicitat que té, es va fixar fa 10 anys en el plec de condicions. Sí, i que segurament no es complix, Mario? Sí, sí. No s'ha replegat. En principi sí que es complix. Lo que crec és que es repleguen més de lo que tenien. Sí, però això. És una volta a la setmana? Una volta a la setmana? Però ho fan més d'una volta a la setmana. Sí, fan més d'una volta a la setmana. Jo cada cosa el que siga al cas. No, estan per damunt del que diu el plec de condicions i per tant no se'ls pot demanar més. Però és cert que possiblement un dels defectes que tenia aquest plec de condicions era haver dit no, vull que replegues dia sí, dia no. I això es valora, això té un muntant econòmic i apleguem a un acord. O més contenedors. O més contenedors tampoc és la solució. No cap. Va, baix. Més, bueno, tenies més precs? Bueno, mos demana la protectora d'animals, aunque ja ho parlarem en el tema dels pressupostos, que per favor, que les dediquem, aunque siga xiqueteta, una partia dels pressupostos a ells com a associació per a que tinguin una xiqueteta economia per a fer determinades coses. Ho parlarem en el seu dia, si pot ser. Quan abans, Fuensanta? Sí. Quan abans? Perquè a aquestes altures... Sí. Bueno, de totes maneres, queda dit, perquè sapien ells que me'n recorde i que ho ha sol·licitat. I l'ermita de Santa Bàrbara també ens han dit que està en condicions pèssimes, ja ruïnoses, que si es pot fer alguna cosa, almenys per a que no caiga. Jo afegisc com està el tema del solar d'enfront de l'església. En quina situació està ara? El solar d'enfront de l'església. Quant on va, la conselleria? En quina situació? Què vols dir? Sí. En quina situació? De qui és propietat? Va fer-se alguna cosa? Fer-se... Ah, veure, això és de conselleria? No, no, no és de l'Ajuntament. De moment... L'han tirat perquè, clar, estava en ruïna, i de moment encara no, ni s'han adreçat a nosaltres, ni sabem. Per la nostra part ja està. Molt bé. Ciudadanos? Sí, tres cositas ràpides. Primero, preguntar sobre si se había trasladado la inquietud con respecto al tema de lo sucio que estaban los alrededores del tema de Piedra Negra, de la planta, y la contestación que habían dado al respecto. Se ha trasladado, nos han preguntado qué zona era, ya les hemos dicho que era toda la carretera, y se va a trasladar otra, porque hemos hecho fotos de los barrancos adyacentes a la entrada de Piedra Negra, que están increíbles. Aparte, hay de Piedra Negra hacia abajo,
todo lo que es el cauce del río con las cañas está lleno de bolsas, eso se puede hacer un tapón en cualquier momento, y yo tengo prevista una reunión con la Confederación Hidrográfica para ver cómo podemos, sé que no tienen dinero para cortar cañas, pero ya veremos qué tipo de solución podemos encontrar entre todos. Perfecto, era para ver si se había trasladado el tema. Vale. Luego, dos cosas de tema más bien de obras. Concejalía de Turismo, si no estoy equivocado, la obra del Belemet, lo comentamos en la comisión, pero como nos han trasladado la preocupación con respecto a que ha quedado después de hacer la ejecución, había quedado una zona sin actuar, ya lo trasladamos en las comisiones para que nos informes cómo está el tema del Belemet, si está acabada la obra o si... Dijimos en las comisiones, la obra no está recepcionada y todavía la oficina técnica está trabajando y en contacto con la empresa para las últimas... Para la zona que hay concretamente, sí, que se ha quedado que completamente. Ya también se está mirando la cascada sobre las fugas de agua y en qué nivel se puede poner la boca de la... Vamos, que no está terminado el proyecto, que la actuación todavía está en marcha. Uh-huh. Muy bien. Y finalmente, antes habéis hablado de la obra del tema de la calle Alicante, que de alguna manera denota algo que se ha consolidado, que es la solución que se le da a... Esto me va a suponer una conversación después con el ingeniero técnico de obras públicas, pero bueno, yo traslado lo que me han trasladado desde la ciudadanía, que es no gustarle la solución que se le está dando a la entrada de los vados con el bordillo que se está colocando. Dijéramos que yo afortunadamente no tengo ningún problema con mi coche, pero aquel que tiene un coche algo bajo, con la solución que se le da ahora a las entradas de vado, dijéramos que tienen bastante problemas. Cosa que se ha visto acrecentada con algo que yo también pensaba, que era que se iba a reasfaltar la calle Alicante, pero en realidad los dos vados que han quedado en el lateral izquierdo han quedado bastante altos y se ha acrecentado todavía más el tema. Entonces, es trasladar el ruego a que se revise la solución con respecto al tema de los bordillos de entrada de los vados y que se planteen soluciones alternativas a la que hay ahora mismo encima de la mesa. A ver, en las aceras lo que se ha hecho es lo que en principio, no sé si os acordaréis, en el primer tramo de la calle Alicante, si recordáis, ibas andando y de momento ibas subiendo, bajando, y entonces la idea era para que el ciudadano pueda caminar sin tener esos imprevistos, ¿no? El que fuera una acera, que fuera toda igual. Lo que sí que se ha hecho es que en todos los sitios hayan o no hayan vados, pero que puedan haberlos, es poner lo que es el bordillo de este desmontable para que no tener que hacer luego obras si lo pidieran. Tú me dices que hay dos en concreto que se han quedado muy altos. No es el tema en concreto ese, sino que es más bien que se revise la solución general con respecto a la solución y trasladarlo a la oficina técnica de los bordillos y que se plantee una solución alternativa. Hay soluciones alternativas, no soy yo quien las va a plantear, pero que se planteen, porque dijéramos que todos los bordillos nuevos que se están haciendo ya con esta solución que se ha implantado. Antes había otro tipo de soluciones. También se hicieron, pero en fin, se intenta que es la que viene desde calle Torremanzanas. Desde que se hizo esa calle Torremanzanas ya se ha derivado todo el resto de soluciones de bordillo, se ha hecho así. De todas maneras, sí que te digo que nosotros hemos atendido, en todas las obras que hemos hecho de aceras, hemos atendido a todos los vecinos que podían tener algún problema a la hora de poder entrar a sus vehículos. Cuando la pendiente a lo mejor era muy alta o muy baja, se han hecho... En fin, se ha adaptado a sus coches, ¿eh? Yo no tenía... A nosotros no nos ha venido nadie a decir de esos dos concretos que tú hablas, que, bueno, si acaso después me dices que es la primera... Entiendo que es la primera parte de, sí, pero de, la, calle Alicante, de la calle Alicante. Es la primera parte de la calle Alicante, el edificio nuevo de digamos, de la calle Alicante 22. Es calle Alicante 22. Que la todavía no tiene vado, que como bien habéis dicho, se ha dejado remontable. Ah, que no tiene vado. No tiene vado todavía porque está en construcción. Vale. Ah, ya sé cuál me dices. Y entonces ese, ¿pensáis que es muy alto? Sí, pero es la solución general. Dijéramos que es algo para trasladar a los técnicos, vale, pues sí, lo que podemos hacer es trasladar a los técnicos que planteen una solución otra alternativa. Otra solución.
No, yo lo que te quiero reflejar es eso, que los demás vados que hay no ha venido nadie a decirnos que tienen problemas a la hora de entrar, ¿vale? O sea, que si hemos continuado haciendo esa solución era porque pensábamos que era la mejor porque la gente... A día de hoy solo está la solución en calle Torremanzanas y calle Alicante. No hay otras zonas donde se está haciendo. Entonces, las primeras... En calle Torremanzanas sí que ha habido gente que nos lo ha trasladado de los entradores del lado izquierdo de los vados, y en calle Alicante, nada más terminar la obra, ya se ha trasladado el tema. Por eso igual no os ha llegado más queja al respecto. Entonces, antes de que se genere como solución definitiva el tema del bordillo, es plantear a los técnicos que si pudiera haber una solución alternativa más rebajada. Y sí, y entiendo, y además comparto que las aceras no hagan esos badenes. Por eso digo que me va a suponer una conversación aparte con... ¿Alguna cosa más? Ya está, muchas gracias. Pues Joan. Sí, la primera pregunta era, que me suelo olvidar en el plenari, el profesor me va a comentar, pero el cambio de la espuma de los columpios del carrer Barcelona. De la espuma de los columpios. El cambio. El caucho. El caucho. Bueno, estem mirant solucions. És en el carrer Alacant. Però jo ja sé el que vull dir. Bueno, està mirant-se i està vent-se una actuació més completa, perquè no es pot canviar només una loseta perquè està tot ja molt. Entonces estem mirant de fer una actuació més completa. Està ahí, està pendiente. Vale. La segona pregunta que tenia era sobre la dotació dels partits polítics. No sé quan es pagarà. O... A veure, la dotació dels partits polítics, enguany, normalment això es feia a final d'any i es pagava tot junt. Sí que és de veres que n'hi ha diferents discrepàncies de si els partits, els grups polítics municipals, tenien que donar-se d'alta del CIF o no. A dia d'avui sols tenim tres CIFs, que és el de Compromís, el del PSOE i el del PP. Jo sé que els altres estan en ello. Tampoc té... Jo el CIF el tinc. Jo també el tinc contra el CIF. Jo el tinc contra. Estic en la mateixa posició. El tinc allà de Bogotà fa 15 dies. El decret es va aprovar, l'assignació es va aprovar el dia 30 a tots, perquè ja no podíem aguantar més per no perdre-la, però estem esperant a tindre les dades de 5 partits per a fer aquesta aportació. Però, perdó. També et dic que este moment és la primera situació que jo tinc un requeriment que fa falta d'aixecar contra l'IGTIF, de per part de l'Ajuntament, eh? Sí. Tot canvia i tot s'adapta. Ja, però Isabel, el que vull dir és que em diguen que perquè falta el meu compte o el meu CIF no s'ha pagat, jo no tinc ninguna notícia que abans se m'hagi demanat ixe CIF i ixe compte, eh? Va començar dient, això normalment es fa a final d'any. Vam començar a fer a final d'any, com altres coses, vam començar a arribar el decret dels anys anteriors i parlar, CIF, José, ¿tienen CIF? No, no tienen CIF. Això va ser el dia 25, 26 de diciembre, 25 no, 23, 24 de diciembre. Que a partir d'ahir, per això tarda tant. El teu requeriment possiblement siga de principis de gener o... No, jo no tinc ningú requeriment. Ah, no tens ningú. El que vull dir, que vull... M'agradaria que... Val. José, reflecte, que jo no he tingut ningú requeriment, si no m'ha quedat una pressa, eh? Val. Si no, no tindria fa 15 dies la targeta fiscal damunt la taula. Haguera anat, el dia que la vaig agarrar, m'ha anat al banc, directe. Val. Això. Ah. Sí, volíem fer un prec per instal·lar un passo de cebra entre els carrers de Sant Lluís i Sant Mateu just abans de la intersecció en el carrer Josep Maria de Sant Pere. Un pas de cebra allà. Sant Lluís i Sant Mateu. Sant Lluís i Sant Mateu són els últims carrers, no? El de mig i el de baix. I on seria el pas de cebra? La intersecció de carrers. Però José María Sant Pere està més al món. No, és que no m'ha dut les fotos. Doncs si vols ja ho veiem, perquè jo tinc en ment que n'hi ha molts passos de cebra per aquesta zona. Però el millor és que tu dius... Ja, però com el Sant Lluc està així, Sant Mateu està així i Josep Maria Sant Pere està així, no sé quina és.
¿sabes? San Mateo es el último. No tiene en el campo. La otra para otro. Pero bueno, vas arribar y para arribar el puesto concreto y si no ni ha, pues lo miremos a ver si... Es que en esa zona n'hi ha molts de passos de cebres, perquè com és una zona de col·legis, pues, tant Nice com el Sagrada Família com el Coloma, al voltant sempre tenen molts passos de peatons. Vull dir que si vos ho fas arribar el lloc concret, mirem, vale? Després, jo sé que s'ho pots dar en el tema del registre d'entrada, encara més se deu documentació de desembre, i per altra part està parlant avui en Ricardo pel tema, bueno, i en José ara, pel tema de registre d'entrada. Havíem iniciat un altre procediment, però... Juan, al final, després de parlar amb tu esta matí, està parlant amb Isabel, i crec que al final... No, no, t'ho dic, quan em tornes a preguntar, te ho dic. Jo crec que la solució és sentar-te tu, que és el que tens problemes, José, que és el secretari, el jefe de l'oficina de la OAC, i jo com a responsable polític de la OAC, i aclarir-ho. perquè no funciona. Entonces, quan no funciona, l'única forma de funcionar i que no tots els plenos estiguem en la mateixa cançoneta és la setmana que ve o quan puguem els quatre, sentar-nos, fer el procediment, revisar el procediment, que tot el món tinga clar en aquest moment el procediment i ja està. No n'hi ha no n'hi ha cap problema perquè accedisques a tota la documentació que n'hi ha, però sí que és de veres que... el que funciona en els altres grups no funciona, entonces hem de sentar-nos nosaltres i acabar d'aclarir. Després tenia un... vaig demanar en novembre el cost de l'ADA, encara no m'havia respost, només per a recordar-ho, ja està, el concert de l'ADA que es va fer en Nadal. El concert de l'ADA. Sí, vaig dir que era aproximadament 2.000 euros, el diré exactament la xifra total. I ja per acabar, només expressar el meu malestar per altre dia pel tema del programa de la televisió alicantina, per no haver ser convidat. Només volia mostrar el meu malestar i... Puc contestar-li? A veure, quan ens van quedar a tots, el primer que vam preguntar és per què no s'ha quedat a Compromís. Això va ser la pregunta... Que no en toca ningú, jo què sé. A veure, va ser la pregunta quan vam arribar allí. Jo no sabia a qui anava. Quan vam arribar allí i no vam veure, vam preguntar tots. Estava Juan Carlos, estava Javier, bueno, ja vas veure. Estava Isabel i estava jo. I tots vam preguntar per què no s'ha quedat Compromís. Resposta del presentador, que és el que mos va dir, per qüestió d'espai. Així només en caben quatre. I ha mirat és... els números de votació i li van dir la pròxima volta encara que es quede un altre des que estem així fora heu d'equidrar-lo. Jo entenc, no, no, jo estic dient el que ens van dir, jo sé que tens que tindre malestar i jo el tindria també, ho tinc claríssim, però vull que sàpigues que tots van dir per què no estaves. Enteneu el meu malestar? No, ho entenc perfectament, estaria també igual que tu. Però va ser aquesta la qüestió, qüestió d'espai. Bé, la pròxima, quidrà-lo perquè ell té la mateixa representació que molts dels que estem així. Joan, Mariví t'ho ha explicat, va ser aixina, tots ho van dir, però jo ja que expressés el teu malestar, jo vaig expressar-te també el meu malestar, perquè em vas tirar les culpes a mi. Joan, va ser aixina, em vas demanar explicacions... Però tu l'alcaldessa, presidenta de l'Ajuntament, jo pensé... Però no sóc la propietària de la tele ni organitzes programes. No, però tenim un conveni... Joan, si em deixes m'explique. I jo, igual que Mariví i tots els que estàvem allí, ho van dir i ho van demanar aixina, tal qual t'ho ha comentat Mariví, l'explicació. Estem fent aquest programa, ho fem en tots els pobles i en tots els pobles són quatre convidats. Vos hem quedat per representació. En cap poble venen tots. La intenció és continuar fent aquests programes i que vinga altra gent i altres regidors. I a veure, és un consorci, l'Ajuntament de Girona forma part d'aquesta televisió, en la que està també Sant Joan, Mutxamel, Sant Vicent, Alacant i Sisona. Tenim una participació econòmica, i de vot en les juntes que es fan, arriba la població.
I vull dir així que quede constància que ho sapiem tots, val? Perquè també s'ha fet un poquet de confusió per ahir en aquest tema, que l'Ajuntament de Xixona aporta a aquest consorci 3.700 euros. Val? I que és la mateixa tele que ha emet la gala de l'esport sencera, que emet les festes, que convida els capitans de festes, i esta és la primera volta que ens convidava a aquest programa. Val? Però no és la primera volta que sorgissin problemes, perquè en les eleccions abans pues, també van convidar a qui van voler, i a qui no van voler no van convidar. I en aquest moment el criteri era qui tenia representació, i aquesta volta Ciudadanos no va anar, per exemple, tampoc no el van convidar. Doncs a veure, suposo que quan Mònica Oltra va a la tele no quidrà Ximo Puig perquè se'n vagi en ella. Dic jo, igual que altres. Però a mi el que faig a Mònica Oltra... Joan, tu expresses un malestar i jo intento explicar-te les coses. I jo trasllado també el meu malestar. Em senta mal també que em tires les culpes d'aquest tipus de coses. Jo no organitzo els programes. Bueno, pues si t'ha tirat les culpes, el demanaré disculpes. I no quidre a ningú. Està tirant les culpes, el demanaré disculpes, perquè jo entenc que la forma d'actuar de la televisió no va ser la correcta, ja està. Al menys que m'avisa, ja està. Un i mira la televisió, no sé si la programa sola. Però jo, que també jo... Ah, bueno. De hecho te digo más, en el mismo momento se le transmitió que además yo era el que tenía un representante, le dije que no había ningún problema, que en el próximo debate dijéramos que Ciudadanos fuera sustituido en este caso por Compromís, que tenía la misma representación, y ya te lo trasladaba a ti personalmente, y vamos, te entiendo porque también lo viví en la época anterior a las elecciones, pero que creo que es... Efectivamente, que creo que es a la Cantitv quien decide, quien invita, y bueno, y nosotros nos podemos... Lo digo por la forma, que no fue la correcta. Yo lo entiendo también. De fet, si ho van comentar tots, jo també ho vas comentar allí. Exacte. Que ens conviden més voltes i que tinguem ocasió de debatre i que ens escolten tots els xixoners i tot el que vulguin escoltar-nos. Jo espero de veres que complisquen i que ens tornen a convidar. Bueno... ¿Ya está? Bueno, entonces, alcem la sesión.